La vida de Leonora Carrington és tan fascinant com la seva obra. Pintora, escultora, escriptora, amb un interès per la màgia, el folklore i l'ocultisme. Carrington trencant no sols amb les regles socials imposades a una dona de la primera meitat del segle XX, sinó també desafiant a les grans figures del surrealisme amb les seues decidides opinions, talent infinit i l'esperit indestructible. Leonora Carrington, singular artista multifacètica, surrealista i més enllà, per intentar viure en llibertat en una època en què a les dones de la seva espècie no se'ls permetia eixir-se del guió. Leonora Carrington va néixer el 6 d'abril de 1917 en Clayton Green, a Lancashire, en el nord-est d'Anglaterra, en una família de classe alta. Quan era xicoteta, gaudia de les històries tradicionals irlandeses, així com dels llibres de Lewis Carroll i Beatrice Potter. Leonora dibuixava des que tenia memòria, i la infantesa i joventut de l'artista van marcar la seva vida i obra. Gràcies a la seva rebel·lia, va rebutjar les imposicions socials que li oferia un futur còmode però sense cap mena de passió ni vivacitat. Your childhood was happy, wasn't it? Well, sometimes yes, sometimes no. But I was sent to a convent. My mother was Irish Catholic, which I hated. Expulsada de les millors escoles religioses i amb l'oposició del seu pare que fera una carrera en les arts perquè considerava que l'art només era per a homosexuals i pobres, però gràcies al suport de la seva mare, Carrington va aconseguir ser enviada a estudiar en un internat a Florència, on va veure de primera mà l'obra dels grans mestres italians. Alguna cosa es va interposar en aquesta vida que semblava inflexiblement organitzada des del principi. En 1936 assistí a la primera exposició surrealista que es va obrir a Anglaterra. Va ser així on va quedar fascinada amb l'obra de Max Ernst, a qui va conèixer en un sopar un any després. Ja aleshores, Leonora Carrington també tenia un talent descomunal i havia pintat obres increïbles. L'enamorament de Max Ernst va ser el trencament final amb la seva família i va fugir a París amb ell quan ella tenia 20 anys i ell tenia 25 anys més que ella. El surrealisme va néixer a principis del segle XX per a redefinir la manera en què es veu el món. En les obres d'aquest corrent artístic observem un caos ordenat, una gent repleta i un detallat buit. S'assegura que molts treballs surrealistes estan encaminats a representar el subconscient i els instints. No obstant això, no és un comú denominador. El que sí que comparteixen és l'absència de raons. La sobrietat és compartida per molts d'aquesta corrent. Leonora, sempre a l'ombra dels més grans del moviment surrealista com Dalí, Picasso, Duchamp i Breton, però tanmateix Leonora va ser una de les estrelles del moviment, malgrat la injustícia amb la qual la història ha tractat sempre a les dones. L'artista va remarcar que encara que eren revolucionaris i surrealistes, tenien idees bastant retrògrades sobre les dones. Per a ells, les dones involucrades en el moviment sols eren muses en potència. Jo no vaig tindre temps de ser la musa de ningú. Estava massa ocupada rebel·lant-me contra la meva família i aprenent a ser una artista. Primeramente, yo soy una mujer, no soy un señor. Así es que no tengo una señora que me está cuidando, que hace el mercado, que hace la cocina, que vea cuántas camisas limpias tengo. Yo no tengo eso. Solamente hasta la fecha son los hombres que dominan la vida cotidiana. Carrington i Ernst es van refugiar en una caseta de camp en Saint-Martin d'Archange, en la Provence, on es van dedicar a estimar-se i a produir una important obra artística on l'artista incursiona en l'escriptura en històries esguitades d'elements autobiogràfics i surrealistes. Però durant tot aquest moment,
estaven sempre perseguides per la família d'ella, però a partir de 1939 també pels nazis, ja que era jueu. Així, en setembre de 1939, Max Ernst és declarat enemic del règim de Vichy, per la qual cosa és detingut i recluït prisioner al camp de concentració Els Mills. Després de ser arrestat per segona vegada, Leonora Carrington va viatjar a Espanya amb l'objectiu de buscar una solució per alliberar el seu amor. I així va arribar a Madrid, amb el que ella denominava una terrible síndrome de guerra, feble física i mentalment, trastornada i terriblement preocupada pel futur del seu amor. Símptomes d'una desesperació vital comprensible, però que alguna persona injustament va transformar en bogeria. El seu pare va conspirar amb les autoritats espanyoles i el cònsol britànic per a disfressar les seues idees de to com a bogeria i va aconseguir que tancaren a Leonora en un manicomi de Santander. Sedada, medicada, lligada de peus i mans, totalment vençuda i desemparada. Aquell ingrés al final es va convertir en mig any de malson. Vaig lleure diversos dies i nits sobre els meus propis excrements, orina i suor, torturada pels mosquits, les picades dels quals em van posar un cos horrible. Conta la pròpia Leonora en la seva autobiografia Memòries d'Avall, vivència que continuava provocant moltíssim dolor fins i tot en els últims anys de la seva vida, però va aconseguir sobreviure. Mentales con un doctor verdaderamente enloquecido, ese sí, el doctor Morales, ¿no? Que naturalmente pues tiene todo el cuadro, ¿verdad?, de un médico fascista. Es un médico que estaba trabajando para los franquistas, y entonces naturalmente la consideran una loca. Pues ¿qué otra cosa podrían hacer? Temps després, el seu pare va ordenar que l'artista fora enviada a un altre sanatori, aquesta vegada a Sud-àfrica. Mentre esperava el vaixell que la portaria al seu nou destí des de Lisboa, Leonora Carrington va escapar en un taxi a l'ambaixada de Mèxic, on es trobava Renato Leduc, un diplomàtic amic seu al que havia conegut a París. La parella va acabar viatjant a Mèxic juntament amb altres migrants espanyols i Leonora va decidir quedar-se a viure allí en 1942 i es va enamorar immediatament de l'escena artística mexicana. Amb un interès perenne pel místic i el sagrat, l'artista va trobar una nova font d'inspiració en els imaginaris de la cultura mexicana i maia. A Mèxic també va establir vincles amb altres artistes i intel·lectuals europeus que havien escapat dels horrors de la Segona Guerra Europea. Entre aquest cercle destaca la seva molt benvolguda amiga, la pintora espanyola Remedios Varo, amb qui va compartir una visió onírica que corre pels llenços de totes dues artistes. Compromesa fortament amb els seus ideals, Carrington també va ser una figura clau del moviment d'alliberament femení de Mèxic en la dècada de 1970. Anécdota muy importante, estaban en París y estaba el grupo de los surrealistas, encabezado por los fuertes de ahí, y llega Picasso, según refiere Leonora. Y la ve, y Leonora era mucho más joven que Picasso, y le dice a Picasso, ven a traer unos cigarros. Y le contestó Leonora que vaya tu madre. Pues era una suegra muy peculiar, porque no creo que todas las suegras, por ejemplo, le regalan a su nuera novelas feministas de Doris Lessing y hablan de feminismo con ellas. Y yo tuve esa suerte, ¿no? Que ella era una mujer muy, muy consciente de la condición de las mujeres en el planeta, en diferentes clases sociales, etc. Y, por ejemplo, sí me acuerdo que también le importaba mucho el ver a nuestras mujeres, el arte popular que hacían, esos tejidos maravillosos. Y para ella era tan valioso eso como un cuadro que podemos ver de algún artista en un museo. Era buena amiga con las mujeres. Era un poco más huraña con los hombres. Més de 70 anys de producció artística recolzen la tècnica i les idees d'una de les artistes amb més imaginació i caràcter.
l'essència d'una dona compromesa amb si mateixa i amb l'art. Al llarg de la seva carrera va produir desenes de pintures i escultures, també contes i novel·les. Un dels aspectes extraordinaris del treball de Leonora és com part de tantes inspiracions diferents, des de les llegendes cèltiques que va aprendre de la seva mainadera fins al surrealisme de París en la dècada de 1930 i després a la màgia de Mèxic. Veiem que la seva obra es compon majorment d'aspectes autobiogràfics, la feminitat, el misticisme, el regne animal, la entelèquia, el simbolisme, l'alquímia, l'ocultisme, la càbala, la màgia, l'astrologia, el tarot, la psicologia de Jung i la seva presència en els racons íntims dels nostres sikhs. El budisme tibetà, els mites i els contes màgics atrapen l'atenció de l'artista durant molt de temps. Grècia, Egipte, Mesopotàmia, Roma són algunes de les cultures que rescata entre els seus colors, i l'exili, el sentit de pertinença, cosifiquen a Leonora Carrington en ella mateixa, perquè l'art no pot representar-se d'una altra manera que l'estant conscient del balanç entre cadascuna i l'entorn. Cada traç, cada línia i pinzellada ens recorden que és possible viure en mons més enllà de la realitat, on les persones són deformes, els animals pinten i criatures que mai veurem en la realitat existeixen. Avui dia les obres de Leonora Carrington formen part de les galeries de Nova York, Londres, Venècia i Mèxic. A més, les escultures de coure que va produir en les últimes dècades de la seva carrera il·luminen el paisatge urbà de diverses ciutats mexicanes, entre les quals destaca el cocodril que decora el passeig de la Reforma, una de las avenidas principales de la Ciudad de México. Animales nos enseñan cosas. Ah, sí, por ejemplo, de no matarse por miles como nosotros, ¿verdad? Así Eso, por ejemplo, ¿quién ha pensado en una guerra de caracoles, por ejemplo? En 2018 va a abrir el Museo Leonora Carrington a México. Yo espero que he cambiado mucho. No me gustaría, después de 70 años más o menos trabajando, porque yo tengo ahora 84 años, y será muy triste que vivir tanto tiempo sin cambiar, ¿no? Leonora Carrington va morir en 2011 als 94 anys, per la qual cosa algunes persones la consideren l'última dels surrealistes. Leonora Carrington mai es va preocupar per classificar-se com a surrealista. La vida per a ella era completament imaginària, per això la representava així. Cap tendència de l'art la va impulsar a portar la seva forma de vida als llenços i a les paraules. Ella no era surrealista, el surrealisme era ella. Las generaciones, la enseñanza más importante es que valoren su imaginación, que el mundo real y objetivo no es todo y que el mundo imaginario es muy importante también para uno poderse entender a sí mismo y aparte el exterior.